El segon pas és la imatge. Has de pensar atentament en l'encanteri complet. Sí. Fes-ho el més concretament possible. Elimina els pensaments inútils. Sí. De debò creus que en Màgic se'n sortirà? I tant que sí. Qui et penses que és aquest noi? En Màgic és el meu alumne. Te'n dono ara, cant del gebre del matí! Me n'he sortit. M'ha sortit bé, mestre! Miri, mestre! Un alumne que sempre pensa en el seu mestre. L'admiració que sent per tu és el que li ha permès llançar un encanteri tan difícil. De tota manera... No crec que estigui en condicions de repetir-lo un altre cop. Tot i que té un talent molt poc comú. És un inconscient. Què? Que és estrany. És veritat, no entenc per què el cristall ja no projecta les lletres de l'alfabet dels bruixots. Segurament perquè l'aigua s'ha glaçat. Ha quedat tèrbola i les lletres així no es poden llegir. Què? Però... Màgic. Perdoni'm, mestre, sisplau. Després que hem arribat fins aquí, ara... Encara és massa aviat per rendir-se. Però què vols fer ara? Orphan. Sortiu ara! Espades blanques de llum! Ah! Però què has fet, Orphan? En Màgic s'ha jugat la vida per recuperar-ho! Tranquil·la, Creao. Però si és... Són les lletres de l'alfabet dels bruixots. Com pot ser? Has escampat l'aigua del coneixement pel cel perquè la llum del matí es filtri entre les gotes. És com un arc de Sant Martí amb l'alfabet dels bruixots. Em fas molta enveja, Orphan. Pots confiar en el teu alumne i la teva ajudant. Has tingut un comportament digne d'un alumne meu. Gràcies. Converteix-te en pols. Es pot passar? Mestre, voldria parlar amb vostè. Pols. Per què els vull? Aquests objectes no els necessito per res. Parlen d'un fet terrible. Sí, diuen que el Bloody August no és mort, encara és viu. És veritat, doncs, què diuen? Què és això que comenteu? Què has dit? Que el Bloody August encara és viu? Home, de moment encara no en sé els detalls, però... Sí, sembla que en Ray ha notat per un instant el batec del cor del Bloody August. És impossible! Mestre. No pot ser veritat. No pot ser. Què puc fer? No sé com ho podré saber. Camino sola, sense rumb, sense alè. Què puc fer? No sé si et trobaré. Si no